No t'has preguntat mai per què saps si una cançó és dels 80, 90 o 2000 simplement per escoltar-la? O per què els anuncis de la PlayStation 2 eren tan estrafolaris? O per què el paio de les Pringles finalment ha perdut la seva batalla contra l'alopècia? Preguntes que poden semblar estúpides, però que tenen sentit. Vivim en un moment de la història en què tota necessitat humana és dissenyada i manufacturada per empreses privades. També els elements, o més aviat productes, que li donen forma i aspecte a la societat. El col·lectiu poc o res hi té a dir en això. La roba que fas servir, la música que escoltes, els llibres que llegeixes, l'aspecte i distribució dels edificis on vius, fins i tot el que menges, tot ha estat produït en massa i distribuït arreu per a ser venut a la major part de consumidors possibles. És per això que hem vist com l'estètica de la societat canviava radicalment cada 10 anys, aproximadament, amb uns elements comuns que la caracteritzaven. Però per què aquest aspecte i no un altre? Per què als 80 hi havia tanta llum de neó i per què els llibres de text escolar dels 90 semblaven una al·lucinació induïda pel consum de LSD? Bé, primerament, cal tenir clar que totes aquestes estètiques no són casualitat, són un reflex de les dinàmiques i el pensament dels moments històrics en què es van donar i, per descomptat, de les decisions dels artistes i les empreses que les van popularitzar. En retrospectiva, podem analitzar aquests elements estètics, des de la moda i el disseny fins a la música o l'arquitectura, i classificar-los en corrents i estils diferents. El disseny és una gran eina de propaganda política, tant que, de fet, aconsegueix persuadir-te sense ni que en siguis conscient. I això no és res nou. Ens podríem remuntar als primers anys de la Guerra Freda. Els Estats Units i la Unió Soviètica eren els colossos que representaven els dos models en conflicte, el capitalisme i el socialisme. La pugna entre ambdues alternatives no es va donar únicament a través de la famosa carrera armamentística i aeroespacial, sinó també a través de la persuasió. Concretament, en nombroses exhibicions i fires al llarg d'Europa, amb grans pavellons que mostraven de forma deliberada els avantatges de cada sistema. Per exemple, a la Fira Universal de 1958, que tingué lloc a Brussel·les, la Unió Soviètica decidí engalanar el seu pavelló amb grans estructures industrials i les darreres innovacions aeroespacials. Tot per tal de mostrar el gran poder de la planificació centralitzada. Els Estats Units, per la seva banda, van abstenir-se d'imponents demostracions. En comptes d'això, mostres d'art contemporani, més de 1.000 objectes de consums quotidians, un cinema, un restaurant on servien hot dogs, hamburgueses i altres típics plats americans. L'objectiu era clar, convèncer les masses europees de la superioritat del capitalisme a través de l'American Way of Life. Aquesta estratègia es manifestava també en la mateixa arquitectura dels pavellons. L'edifici dels nord-americans era ample, amb pocs murs, i vidreres al voltant de tota l'estructura que omplien l'espai de llum natural. L'interior comptava amb fonts, arbres i altres plantes. La intenció era mostrar la cultura americana com a flexible i avinent, en contraposició a l'edifici soviètic, amb una simple i imponent estructura com a reflex del poder i claredat ideològica de la nació. Però la Guerra Freda va arribar a la seva fi i els dolents van guanyar. I ara que ja no hi ha una alternativa visible, el capital és totalment lliure per impulsar els seus interessos i transformar l'estètica de la nostra societat al seu gust. De fet, ens interessa començar precisament als anys 90. Els primers anys dels 90 encara conservaven l'optimisme forçat dels 80 i, per tant, l'anomenat Memphis Design, l'estil de disseny per excel·lència durant els 80, tot i que va ser desplaçat per un estil menys colorit i saturat. Una de les estètiques més característiques dels 90 és l'anomenada Utopian Scholastic. Aquesta estètica, tot i que sorgia a finals dels 80, va assolir la seva màxima popularitat durant la primera meitat dels 90. A diferència de la gran majoria d'estils de disseny, aquest estava enfocat a nens i adolescents, concretament a la seva educació, així que sempre anava acompanyat d'elements didàctics, com ara enciclopèdies i museus. La proposta del Utopian Scholastic era prometre-li a la canalla que aprendre podia ser divertit i fascinant. Ho veiem en les portades d'aquests llibres escolars que he esmentat, en què un popurrí d'imatges presenta els diferents temes i assignatures per aprendre, com si fossin una fita a assolir, com qui completa una Pokédex. Els pedagogs i dissenyadors gràfics responsables d'aquesta estètica es van encarregar de seleccionar imatges exòtiques per despertar l'interès dels infants. L'antic Egipte i altres civilitzacions perdudes, el cosmos, els dinosaures, la fauna i la flora d'altres continents. Hi havia un especial interès per a parlar de cultures llunyanes, d'altres gens i dels seus països, i de fer de l'entreteniment una forma efectiva de formar les futures generacions, que també es va manifestar en programes de televisió, com ara el famós programa Art Attack. Aquesta barreja de multiculturalisme i tecnologia mostrava una cara molt utòpica del futur. Aprendre era divertit i estimulant. El coneixement era una promesa de poder. I parlant de multiculturalisme, aquest no era exclusiu del Utopian Scholastic. Va ser un dels elements més característics dels 90. Per entendre-ho, cal fer-li una ullada a la geopolítica del moment.
La història va donar el tret de sortida als 90 amb la fi de la Guerra Freda. La Unió Soviètica fou desmantellada i el socialisme soviètic deixava de disputar-se l'hegemonia del món amb el capitalisme. Molts inconscients van predir un futur de progrés i pau. Ara tots ens trobàvem sota el mateix sistema, el mateix vaixell, així que no hi havia motiu per a enfrontaments. Els promotors del neoliberalisme van aprofitar la desaparició del seu únic adversari per expandir aquest nou model econòmic, precisament rere promeses d'igualtat i harmonia mundial. Multinacionals com ara McDonald's van afanyar-se a promoure aquest multiculturalisme tan utòpic, curiosament, al mateix temps que expandien els seus mercats globalment. Disney també va pujar al carro del multiculturalisme. El Rei Lleó, Mulan, Hèrcules, El Geperut de Notre Dame, Pocahontas, tot pel·lícules inspirades en diferents cultures del món. Això, afegit a l'arribada d'internet, va acabar de rematar la globalització del planeta. L'estil de disseny que més representava aquest multiculturalisme va ser l'anomenat Global Village Coffee House, que incorporava dissenys i paletes de colors de cultures vistes com a tribals i exòtiques, amb l'objectiu d'apel·lar a un públic adult urbanita de classe mitjana, i que era comú trobar espais de lleure i reunió d'adults, com ara cafeteries, restaurants o llibreries, però que també va ser present a la publicitat i al cinema. Un dels exemples més paradigmàtics d'aquesta primera meitat dels 90 va ser Captain Planet, una sèrie infantil d'animació en què una colla de nens de diferents països del món es fusionaven en forma de superheroi amb mulet que combat contra la contaminació i que va ser creada amb l'objectiu de conscienciar la canalla sobre la importància de preservar el medi ambient. Però als 90 no tot era bonic i optimista. Hi havia una cara més grisa i bruta, la del grunge. El principal aspecte del grunge va ser la seva música, un rock alternatiu que volia parlar de temes més pessimistes, estrafolaris i introspectius. Al grunge foren habituals cançons sobre l'apatia, l'angoixa existencial, el bullying, la pobresa, abusos sexuals sobre els marginats i les víctimes del sistema, temes no gaire comercials, però que van triomfar entre les masses per la seva sinceritat i per posar-li veu a tota una generació farta del fals optimisme desmesurat dels 80, d'una escena musical sobresaturada per la superficialitat del pop i el hair metal, i que havia estat víctima de les conseqüències socioeconòmiques de les noves mesures neoliberals. El grunge, com a tal, es considera que moria el 94, amb el suïcidi d'en Kurt Cobain, el rostre del moviment, però l'impacte que tingué va ser tan gran que els seus temes i estil van mutar en altres gèneres de l'època, com era el nu metal o, tal com indica el seu nom, el post-grunge. El grunge també es va manifestar en l'estètica. En la moda es va traduir en camises a quadres obertes, texans trencats i desgastats, samarretes a doble capa, botes, colors apagats i altres peces associades a la classe obrera del nord-oest americà. També amb pentinats senzills i grenyes que contrastaven amb les exuberants cavalleres del hair metal. El grunge rebutjava el consumisme i la fatxenderia de la moda vuitantera. La roba a l'abast era roba pràctica i assequible, no de cap tendència o estil particular, així que les combinacions eclèctiques eren habituals. I sí, sé que moltes d'aquestes peces de roba ara mateix les trobaries al Shein o a qualsevol botiga d'Inditex, però bé, aquesta és una de les fortaleses del capitalisme. La seva capacitat per a fagocitar fins i tot allò que se li oposa, cosa que va fer en el primer moment en què es va adonar que el grunge no era un fenomen passatger. L'adopció de l'estètica per part de grans marques va donar pas a l'anomenat corporate grunge. Aquest estil adaptava l'esperit tèrbol i desil·lusionat del grunge en una estètica bruta, que incorporava textures dures, sovint urbanes, com era el ciment o el ferro rovellat, fonts desordenades i colors poc saturats. Realment, l'ethos del grunge es va donar al llarg de tota la dècada i en espais que no s'adherien explícitament al moviment, ja que el grunge representava la mentalitat i conflictes de la generació X. Per exemple, els 90 van ser testimoni d'un bon nombre de pel·lícules i directors de cinema que pretenien parlar de temes grisos i pessimistes. La buidor de la societat urbana, la mort del somni americà o l'esclavatge espiritual del consumisme. Tot temàtiques que exploren la mort dels relats socials que dibuixaven l'horitzó vital de les generacions anteriors. Pel·lícules com ara El Club de la Lluita, American History X, Seven, Trainspotting... Cap a la segona meitat de la dècada, l'estètica grunge va anar fusionant-se amb altres influències com era el hip-hop, fet que va donar pas al nu metal, que barrejava en estètica i musicalitat el metal, el punk, el hip-hop, la música electrònica i moltes altres influències. A més, l'arribada a l'adultesa dels membres primerencs de la generació X va abocar molts d'aquests a deixar enrere el grunge a canvi d'un estil més net i relaxat, però que conservava les estampes urbanes, l'anomenat Gen X Soft Club. Un estil que, de tant en tant, se subordina al Y2K, l'estil de disseny més característic del pont entre el segle XX i el XXI. Aquest estil va ser massiu.
es va manifestar en pràcticament tot: moda, publicitat, música, cinema, videojocs, arquitectura. El motiu principal d'aquesta estètica va ser la fascinació davant les noves tecnologies, sobretot aquelles relacionades amb l'internet i el gaming, que sovint es manifestava o bé en un optimisme desenfrenat i materialista, o bé en distopies futurístiques on tecnologia i humanitat es trobaven al bàndol contrari. De fet, el terme Y2K fa referència al suposat problema de programació que col·lapsaria tots els sistemes informàtics del món a partir de l'1 de gener del 2000. Els anys 90 van ser una dècada d'innovacions tecnològiques. L'internet arriba a les llars, els videojocs fan el salt definitiu al 3D, el CGI revoluciona el cinema, el CD i els DVD substitueixen les cintes i el VHS, les videoconsoles domèstiques desplacen els arcades. Aquesta cursa tecnològica constant convidava a preguntar-se quin seria el següent invent que revolucionaria la vida i on estava el límit, si és que n'hi havia. Les mateixes empreses al capdavant de la revolució tecnològica es van encarregar de portar al màxim aquesta expectació, cosa que es va manifestar en el disseny del software i el hardware dels seus productes. Pràcticament tot dispositiu electrònic de l'època, des d'ordinadors i telèfons fins a maquinetes d'afaitar i làmpades, seguia el mateix disseny. Es prescindia de les cantonades punxegudes i les línies rectes, que fins aleshores eren l'estàndard en tot producte tecnològic, en favor de corbes suaus. L'ús de colors saturats, amb un especial protagonisme dels blaus, i de textures metàl·liques i fluides, com ara el crom, van ser molt habituals. També l'ús de carcasses transparents que permetien veure els components interns dels dispositius. L'objectiu d'aquest disseny era evident: vendre la tecnologia com una revolució. Les empreses de hardware i software sabien que, per tal d'irrompre en el mercat domèstic, els seus productes havien de fascinar, havien de convidar-te a un món totalment desconegut i ple de possibilitats. Per això aquests dissenys tan estranys, que semblaven alienígenes. El públic objectiu d'aquesta campanya de màrqueting van ser els adolescents i els joves adults, així que no és d'estranyar que els productes més emblemàtics del Y2K fossin les videoconsoles, concretament la 6ª generació. El hardware d'aquestes consoles és ben fidel a l'estètica del moment, només cal fer-li una ullada als colors i les tipografies, però el software també buscava evocar la sensació de trobar-te davant d'un producte exòtic i fascinant. Vull dir, quan encenies la teva PlayStation 2, el primer que veies era això. Molts anuncis de l'època, no només de videojocs, però els videojocs són especialment paradigmàtics, comptaven no només amb l'estètica del moment, sinó amb imatges i arguments estrafolaris, inquietants i fins i tot críptics. De nou, tot per alimentar aquesta imatge de misteri i exotisme. També foren habituals els videojocs ambientats en distopies tecnològiques, com ara els Final Fantasy VII i VIII o Deus Ex. Però, sense dubte, l'obra audiovisual més emblemàtica del futurisme Y2K va ser Matrix. Matrix ho tenia tot. Les ulleres de sol, les gabardines negres de cuir, l'slow motion, els ordinadors, les arts marcials i la violència desenfrenada, una distopia tecnològica, la música electrònica... De fet, la música no es va mantenir al marge d'aquesta estètica. Un dels gèneres musicals més emblemàtics d'aquesta època va ser la música electrònica, sobretot en forma d'eurodance, trance, europop, màquina i molts altres. La gran majoria de vegades, l'estètica que acompanyava aquesta música evocava el futurisme i els viatges espacials. No només els videoclips, sinó l'estètica dels artistes, que moltes vegades anaven vestits als seus concerts com si haguessin sortit d'un capítol de Stargate. L'estètica del Y2K va tenir un èxit massiu. Es va escampar a tot arreu, fins i tot per acompanyar productes que poc o res tenien a veure amb l'ethos del Y2K. Per exemple, fou molt habitual aquesta mena d'estètica en cançons i portades d'àlbums de la música pop de l'època, com ara els Backstreet Boys o TLC. Com ja he dit, aquesta estètica està enfocada a un públic juvenil i, en bona part, es podria considerar el jovent com el protagonista d'aquesta època. Tot i que no formaven part d'aquesta estètica futurística, aquests anys van ser l'època daurada del pop-punk, el nu metal, les boybands i les dives del pop juvenil. També de pel·lícules com ara American Pie, Spy Kids, 10 Things I Hate About You i qualsevol de les pel·lícules que protagonitzés la Lindsay Lohan. L'animació infantil també va experimentar un boom.
sobretot en el 3D. Tothom volia pujar al carro que Pixar havia posat en marxa. Una mica més allunyat de l'estètica futurística, però molt en consonància amb l'optimisme juvenil de l'època, va ser l'obsessió amb l'estiu. Durant els 2000 fou molt habitual l'estètica estival, ja fos només per a dotar les històries d'un fons maco i agradable o per apel·lar, de nou, al públic juvenil. Des de pel·lícules i sèries com ara Lilo i Stitch, Buscant a Nemo o Bob Esponja, fins a videoclips de pop-punk i, sobretot, videojocs. Els videojocs, de nou, van ser el màxim representant d'aquesta estètica. Super Mario Sunshine, Zelda Wind Waker, Final Fantasy X, Sonic Adventure, la quarta generació de Pokémon, Time Crisis 3, el primer Far Cry, Pac-Man World, GTA Vice City, Crazy Taxi i podria seguir. I com és? Bé, la sisena generació de consoles va fer un gran salt gràfic, d'uns pocs centenars de polígons per model a uns entre 3.000 i 5.000 de mitjana. Les platges van ser l'escenari ideal per a fer lluir aquestes millores gràfiques. A més, molts d'aquests videojocs venien d'empreses japoneses com ara Sega o Nintendo, i precisament durant aquests anys, la indústria turística a Okinawa estava al seu punt més alt de popularitat, així que els desenvolupadors japonesos ho tenien molt fàcil per inspirar-s'hi. De fet, mentre el futurisme Y2K va morir aproximadament cap al 2004, la moda de les platges 2000eres va sobreviure i mutar en forma d'una altra estètica, el Frutiger Aero. El Frutiger Aero és un dels dissenys estètics més recordats i reivindicats, tant per la seva aparença com pel seu ethos. Va estar vigent des de mitjans dels 2000 fins a començaments de la dècada següent i va tenir presència principalment a la publicitat i les interfícies del software, tot i que en el seu moment no va tenir tant d'impacte popular com el Y2K. De fet, va ser un estil de disseny gairebé exclusivament corporatiu. El que més crida l'atenció del Frutiger Aero és la seva presentació tan neta, les seves formes arrodonides i la seva paleta de colors viva i agradable, blanc, blau cel, verd clar i, de forma menys habitual, groc i taronja. També fou comú l'ús de materials transparents que recorden a l'aigua i al vidre. No cal rumiar-hi gaire per adonar-se que aquesta estètica té un objectiu molt clar, evocar la natura. De fet, eren habituals els paisatges naturals vells i liminals, com el famós prat de Windows XP. El Frutiger Aero sempre anava acompanyat de productes tecnològics, en la seva presentació perquè aquesta estètica era la que guarnia productes com ara Windows o Xbox. Però per què les companyies que fins fa res venien la tecnologia com una cosa alienígena i apassionant, ara decidien associar-la amb la pau i la familiaritat de la natura? Bé, com ja he dit abans, el Y2K tenia com a objectiu penetrar en els domicilis a través del jovent, i ho van aconseguir amb escreix. Allò que abans era una oportunitat, ara era una limitació, i el pas lògic, donada la situació, era saltar al gran públic. Però la societat és molt gran i variada, hi ha molts perfils diferents. Com t'ho fas per interpel·lar tothom amb el mateix disseny? Fàcil. Amb una promesa. El Frutiger Aero potser entra pels ulls, amb les seves estampes netes i naturals i els seus espais plens de llum i tranquil·litat, però si es queda, és pel missatge. Cada prat verd, cada ciutat envoltada de natura, cada oficina futurista i plena de llum natural, cada imatge que veiem quan ensenyem el nostre dispositiu, estava construint un relat. Un relat que parlava d'un futur millor, un futur de cels blaus, harmonia entre humà i natura, de nivells de vida sofisticats, de pau i harmonia. Tot això a través de la tecnologia. Una tecnologia d'última generació i respectuosa amb el medi ambient. Bàsicament, el futur que aquestes empreses ens prometien si consumíem els seus productes. Tot i que, com ja he dit, Windows XP és el que normalment associem amb aquest estil de disseny, considero que el producte més paradigmàtic va ser un videojoc. Em refereixo al Wii Sports Resort, que incorporava totes les característiques del Frutiger Aero en la seva ambientació. Un resort esportiu localitzat a una illa recòndita i paradisíaca i que, a més, era alimentat a base d'energies renovables. I qui no compraria un relat tan optimista? Adults, joves i avis, solters i famílies, homes i dones, tothom va pujar al carro. Ja fos amb el Frutiger Aero o a través de molts dels seus subgèneres, com ara el Frutiger Metro, amb una estètica més urbana i minimalista que va ser popularitzada per les campanyes publicitàries de l'iPod. El Frutiger Metro va proliferar sèries infantils i juvenils de finals dels 2000, sobretot les de Disney i Nickelodeon, Zoey 101, Camp Rock, H2O, High School Musical i Carly. Alguns videojocs de l'època també van fer servir aquesta estètica, com ara la saga Just Dance, que la conserva fins a dia d'avui. Cal destacar que aquesta època també va tenir una contrapart fosca, la de l'emo, que va canalitzar les ànsies de rebel·lia dels adolescents d'aquells anys, així que estava obsessionat amb el color negre, les estampes urbanes, la sobrecàrrega i les coses tristes i pessimistes. En teoria, s'oposava al Frutiger Aero, però van haver-hi subgèneres que van explorar barreges entre ambdues estètiques. També cal tenir en compte que molts aspectes de la dècada anterior es van deixar de banda, com ara el multiculturalisme dels 90, que va ser enterrat definitivament pels atemptats de l'11 de setembre del 2001 i que va encetar una onada de neoconservadorisme i islamofòbia que encara perdura avui dia. A nosaltres ens agafa una mica lluny, especialment perquè l'11 de setembre
setembre és la nostra diada, però els atemptats del World Trade Center van consternar la societat americana. Aquesta consternació es va materialitzar en una estètica més fosca i pessimista, de la qual l'exemple més paradigmàtic va ser la trilogia de The Dark Knight. En els videojocs, però, es va manifestar sobretot en el filtre groc pipi de jocs com ara Need for Speed Most Wanted o Gears of War. El Fruity Garero va dominar en una època d'expansió d'internet, l'arribada del wifi a les llars, el creixement de les xarxes socials, YouTube, els videojocs en línia. Aquestes empreses havien aconseguit el seu objectiu. El món creixia sense fre i alhora es feia més petit. El minimalisme, o disseny pla, arriba cap a la primera meitat de la dècada anterior i sobreviu fins als nostres dies com l'estil de disseny més popular. Estèticament, el disseny pla es caracteritza per una sobresimplificació de les formes i les figures, una paleta de colors limitada i poc saturada i tipografies simples i legibles. Per primera vegada, no es busca exaltar la tecnologia, més aviat al contrari. El minimalisme vol que la tecnologia sigui intuïtiva i còmoda, simplificar softwares complexos per a posar-los a l'abast de tothom. Vol que la tecnologia no destaqui i que fer servir una videoconsola o un ordinador resulti tan quotidià i necessari com obrir la nevera o engegar la rentadora. Aquest és, de nou, el pas lògic a seguir. La tecnologia ha convençut tothom i ha arribat a totes les llars. Ara que ja no hi ha lloc més on arribar, el que queda és fer-nos servir-la més, fer que aquesta tecnologia esdevingui imprescindible. I l'exemple més paradigmàtic de tot això és l'smartphone. Els smartphones van esdevenir el fenomen de masses que són avui dia fa poc més d'una dècada, i en aquests anys han esdevingut totalment necessaris per a la vida tal com l'entenem. Només cal pensar en l'ansietat que et genera no trobar el mòbil al lloc on creies que l'havies deixat. Si ho penses una mica, es pot dir que els telèfons mòbils ens han tornat essencialment a cíborgs. En fi, sense dubte, la popularització d'un dispositiu personal d'ús constant va ajudar a popularitzar el disseny pla. Penseu en el tràngol que va ser per als vostres pares o avis aprendre a fer servir el seu primer smartphone. Doncs imagineu com hagués sigut si el seu primer mòbil hagués estat una BlackBerry. Tampoc és coincidència que el disseny pla hagi aparegut en la mateixa època en què l'streaming et porta al cinema a casa, l'Spotify fa de la música un producte de consum instantani i el comerç electrònic posa al teu abast qualsevol producte de qualsevol indret del món. Tanmateix, aquest disseny es va estendre a tot arreu, des dels darrers Windows i videoconsoles fins a logotips de tota mena d'empreses, l'interiorisme minimalista que ha popularitzat IKEA o la nova arquitectura corporativa. Per exemple, els McDonald's han passat de temple del lleure infantil a edifici genèric i sense vida que ben bé també podria ser una gestoria. Tot perquè el preu dels immobles està en màxims històrics i les quotes de mercat estan tan estancades i repartides entre les grans marques que si un nou model de negoci fracassa, i acostumen a fer-ho, és menys costós obrir-ne un altre si la reforma de l'edifici és mínima. El disseny pla ha generat molts detractors. No són pocs els que manifesten el seu rebuig perquè el consideren repetitiu, avorrit i fred. Aquest rebuig ha portat a molts a reivindicar estils de disseny anteriors, a tornar al passat. Perquè quan la gent rebutja aquest minimalisme corporatiu, no ho fa per aversió a l'estètica, sinó per aversió al que representa, al període històric que el genera. Alguns s'afanyen a afirmar que el disseny pla ja està en decadència, que morirà d'aquí poc i una altra mena de disseny el substituirà, l'anomenat glassmorphism. Però feu-li una ullada. Els canvis són mínims. El disseny pla encara és l'hegemònic. I és curiós, perquè ja han passat més de 15 anys així. Les altres modes no van durar tant. Per què aquesta no s'acaba? Bé, pel que he explicat durant tot el vídeo. Cada estil de disseny va lligat a una època, a un cicle econòmic, social i tecnològic. I una de les característiques principals d'aquest cicle és que ja no hi haurà més cicles. Un dels trets que més defineixen aquesta etapa del capitalisme és la negació del futur, sobretot per a les generacions més joves. Fins fa unes dècades, el sistema va consensuar una mena de pacte social en què, si et mataves a treballar en una feina de merda durant dècades, se't prometien unes expectatives de futur. Ja saps, estudia, treballa, hipoteca, et forma una família, pensió als 60 i a gaudir de la vida. O almenys de les 2 dècades que et queden abans d'anar-te'n al clot. Ara, però, ja no hi ha cap garantia, ja no hi ha cap promesa. Matar-te a treballar en una feina de merda no t'assegurarà una llar, una família o una pensió, per molt que polítics i economistes evitin parlar del tema. Et mates a treballar en una feina de merda per a sobreviure el dia a dia. Tota projecció és impossible. Estem condemnats a un hic et nunc constant, envoltats de crisis econòmiques, guerres, genocidis i altres calamitats, amb un col·lapse social lent, però inevitable, com a única promesa de futur. Així, l'única resposta lògica als horrors del present i a la impossibilitat d'un futur és aixoplugar-se al passat.
en un passat idealitzat i impersonal en què encara hi havia esperança. El Capital és plenament conscient d'això i també fa de la nostàlgia una mercaderia. Per exemple, segons Rotten Tomatoes, entre les pel·lícules més anticipades al 2026 hi ha una seqüela de Jumanji, un spin-off dels Jocs de la Fam, un remake live action de Disney, una altra entrega de Godzilla, una pel·li dels Avengers i una altra de l'Spider-Man, una seqüela d'Avatar, 3 adaptacions al cinema de sagues de videojocs establertes des de fa dècades i que ja comptaven amb adaptacions anteriors. He fet el recompte i de les 50 pel·lícules que hi ha al top, 26 són seqüeles de sagues populars, reboots, spin-offs o remakes. No és casualitat. Tampoc ho és que la indústria de la moda intenti fer retornar cada any tendències de fa 10, 20 o 30 anys en un bucle de reciclatge que no acaba mai. Així que qui t'enverina et brinda la cura. Estem tan atrapats en aquest cercle viciós de melancolia i desesperança que molts sentim nostàlgia per èpoques en què ni tan sols eren vius o conscients, per vides que no ens haguessin pertocat d'haver viscut en l'època en què es van donar. Convé preguntar-se si una societat que està tan atrapada en el passat i que no es pot valer per si sola serà recordada, si les generacions futures sentiran nostàlgia per aquesta època. No seré jo Nostradamus, però la meva predicció és que, malgrat algunes petites i breus tendències i la recuperació d'alguna moda del passat, el disseny pla serà el darrer estil de disseny del capitalisme, perquè ja no hi ha més etapes. No hi ha futur per a un sistema que, mentre s'aproxima al buit, trepitja l'accelerador en comptes de frenar. I és això dolent? Bé, no del tot. Sí, el capitalisme ja no té res més a oferir-nos, a banda d'un col·lapse lent i inevitable. El disseny pla serà el final del capitalisme, però no de la humanitat. Hi ha un futur a què aspirar, un futur en què el disseny de la societat no serà manufacturat, sinó que tothom hi podrà participar i plasmar la seva visió del món, però no sota les condicions actuals, no dins d'aquest cicle. I això cal tenir-ho clar. El passat no tornarà. Intentar-ho inútilment és precisament la intenció del capital, que pensis que no hi ha alternativa. No vull dir que t'hagis de sentir culpable per sentir nostàlgia de com era la vida fa uns anys. És innegable que les condicions de vida han empitjorat en les darreres dècades. Com ja he dit, la nostàlgia és una resposta lògica, però m'agrada pensar que la vida millorarà en un futur no gaire remot i que, aleshores, podrem deixar enrere la nostàlgia i abraçar per primera vegada l'esperança.